llegeixo el nou dia, malgrat els botxins de raons i de vides. No oblideu cap nom, caldrà fer memòria per no repetir el pas d'una història. Mentre prenc el preu d'un anel, l'espasme del plor, l'alfabet del crit, i així faig del temps el meu aliat, que cada segon m'acosta al demà. I així prenc tot el fruit que et pugui donar pel camí que pot